que hem renovat pràcticament el 50% de la gent que venia d'altres vegades. El 50% són persones nouvingudes a aquest projecte, persones amb moltes idees i amb moltes ganes de fer molt de treball per al nostre poble i per tots nosaltres. És una candidatura pràcticament paritària d'homes i dones, i una candidatura on hem buscat també tota la pluralitat de la societat que ens representa. Tenim professionals liberals, tenim funcionaris del sistema públic, ensenyants, professionals i treballadors de l'ensenyament, tenim persones compromeses en això públic, en la defensa de lo públic, i per això estan en aquest projecte que nosaltres recolzem i que anem a representar. Persones de totes les condicions. Tenim persones jubilades, persones aturades i aturades, que estan vivint la crisi tan forta que ens està afectant, persones joves també. Sobretot en aquesta candidatura presentem persones joves.